les entitats, els particulars, empreses, àrees del consistori, demanen fer inversió, despesa en alguna qüestió i diem que no hi ha diners. No hi ha diners, aquí veiem que hi ha 1.400.000 euros, per tant no podem dir que no hi ha diners. Nosaltres si veiéssim que el poble està bé, que ens agrada, que està net, que està impecable, que hi ha la seguretat necessària, que hi ha tots aquests desperfectes que triguen molt en arreglar-se, podríem estar satisfets si Palamós i Sant Joan realment tingués les necessitats cobertes, però ara mateix no és així, no és una bona notícia. Potser és que o no hi ha hagut temps per plantejar en què volem dedicar aquests diners o que no hi ha un altre projecte o bé que som conscients que hi ha decisions que s'han pres per part de l'Ajuntament, digui contribucions especials que estan als tribunals, digui qualsevol altre tipus d'obra que segurament s'hagi d'assumir de manera ràpida en els propers mesos, expropiacions que no s'han pressupostat i per tant nosaltres creiem que en primer lloc no s'ha de dir que no hi ha diners perquè n'hi ha i per tant el romanent aquest hauria de tornar a la ciutadania d'alguna manera, també recordant aquest augment d'IBI que vam tenir en darrers exercicis.